Cardedeu compta aquests dies amb una unitat mòbil de vigilància de la contaminació atmosfèrica. Aquesta unitat mòbil de la Direcció General de Qualitat Ambiental de la Generalitat ha estat sol·licitada per l'Ajuntament de Cardedeu per tal d'avaluar l'impacte de les emissions atmosfèriques. Per tenir més informació de la qualitat de l'aire, la unitat s'ha instal·lat a dos punts de la localitat, a la zona sud més propera al polígon industrial i també a la zona nord del municipi, en un entorn més proper al Montseny. Que hi hagi aquest potent anticicló que va activar aquest pla que afectava a tota l'àrea metropolitana en què això s'estigui fent a Cardedeu, perquè realment tindrem dades de les emissions i del grau de contaminació i podrem veure si el que han patit a l'àrea metropolitana es pot extrapolar al municipi com a Cardedeu. Aquestes unitats mòbils complementen l'abast de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica, ja que permeten fer campanyes de mesuraments directes dels nivells de qualitat de l'aire en llocs on no hi arriba aquesta xarxa.